Em va dir, tu te n'has adonat que les dones de la nostra família que han patit molt? L'Albada neix fa 10 anys perquè a la família vam tenir un sotrac bastant bèstia i aleshores vam començar a fer molts dinars i molts sopars familiars amb tots els nuclis de la família molt propers, amb tiets, etc. I aleshores, tant per la banda de ma mare com per la banda del meu pare, els tiets i els meus pares de manera molt oberta van començar a explicar moltes coses que jo no en tenia ni idea. I aleshores, després d'un d'aquests dinars, la meva germana va dir una frase que se'm va quedar com molt, com un Inception, que se'm va quedar com moltíssim. Em va dir, tu te n'has adonat que les dones de la nostra família, sobretot parlant de l'àvia materna i l'àvia paterna, diu que han patit molt? Hòstia, em vaig quedar molt pillat. I aleshores vaig voler com intentar fer alguna cosa amb això. I de fet a l'Albada hi ha dos grans personatges, dues dones grans, d'alguna manera que han viscut tot aquest viatge del segle XX, d'aquesta història contemporània o recent d'Espanya, doncs amb molts secrets, amb molt dolor, amb un crit ofegat a dins de l'ànima, d'alguna manera. I aleshores hi ha un personatge aquí a l'Albada, que és l'Alba, que és la que completa aquest triangle, diguéssim. I aleshores, tot i que els personatges d'aquestes grans dones no s'assemblen gens a les meves àvies, crec que d'alguna manera hi ha algun petit espai d'essència que sí que comparteixen, diguéssim. Jo a les meves àvies no les vaig conèixer i també d'alguna manera és com un homenatge que des d'on hi siguin, si el poden rebre, doncs xulíssim. Jo crec que amb el pas del temps, sempre quan mirem el passat, després d'un temps podem començar a entendre alguna cosa, però sempre l'entenem molt des de la nostra òptica, amb les ulleres d'ara, o des de la nostra contemporaneïtat. Malgrat jo intenti entendre què volia dir ser una dona en un poble rural, per exemple, o ser una dona d'esquerres en una societat totalment grisa i feixista, he intentat fer escenes que ho plasmen, he intentat fer relacions que ho plasmen, però crec que, malauradament, jo crec que la realitat supera moltes vegades a la ficció. Aleshores, crec que sí que són pinzellades o fils d'on estirar del propi públic que vingui i que pugui emmirallar-se amb la seva història familiar o amb, d'alguna manera, el record o memòria tan generacional que d'alguna manera pugui compartir amb els seus. Crec que el gran èxit d'aquesta peça, sigui de la generació que sigui el públic, és que les persones més grans i més sàvies, quan acabi aquesta peça, tinguin el valor o el poder de poder parlar amb els seus nets o amb els seus fills de coses que potser no han dit mai. I per altra banda, crec que el públic més jove que vingui, quan surti, si hi ha alguna part d'ell que té ganes de preguntar què va passar, com es va viure, crec que aquest és el gran èxit que socialment l'Albada pot fer per la ciutat i pel país. Crec que ens agrada definir aquesta peça com una tragèdia contemporània, com una gran epopeia, com un viatge amb la memòria, sobretot contra la desmemòria, etc. L'Albada és un gran drama, però a la vegada una cosa que a mi sempre m'han ensenyat o que la vida d'alguna manera sempre m'ha acariciat o abraçat és que, malgrat hi hagi moltíssima foscor, sempre hi ha un bri de llum, sempre hi ha d'haver alguna coseta on aferrar-nos. Jo crec que l'Albada ho té petits moments distesos d'humor, els personatges intenten emmirallar-se molt en la vida i la vida és plorar molt en un velatori i també riure en un velatori. És un viatge molt bèstia, és un viatge ferit, són personatges ferits. Jo crec que amb un somriure tendre podrem també entendre quines ferides han marcat la nostra sang o la nostra nissaga. Segurament fins a arribar a dia d'avui el procés de l'Albada han sigut 10 anys, però escriure la peça com a tal, malgrat que després hi hagi hagut moltíssima revisió, aquí amb la companyia, a la sala d'assaig, amb l'Oriol, hem filat molt prim també, com per acabar destil·lant cosetes, però el procés de l'Albada, des que hi va haver aquests diners, jo em vaig quedar pensant moltíssim, des que hi va haver aquesta llavor que ho explota tot. Aleshores, el procés com a tal d'escriptura van ser 4 mesos, un mes com d'intentar entendre què és el que volia fer, un altre mes d'investigació, de posar-me al dia amb coses de la Guerra Civil, coses històriques, fer viatges, anar a Salamanca, anar a Àvila per entendre què eren aquests llocs i què és
quan parlen de les dificultats de la burocràcia finalment les vaig entendre, que està plasmat a l'Albada amb un parell d'escenes molt divertides també. El tercer mes jo vaig intentar entendre tots els fets de l'obra, on vaig escriure uns personatges i vaig fer com els fets, i vaig fer tot el viatge que em va quedar cronològic endreçat, no? Tens des del 1936 fins a l'any 92, i el tenia tot endreçat. Però no funcionava, aleshores el vaig desendreçar, i desendreçant-lo crec que finalment vaig fer que s'entengués. I finalment, quan ho tenia tot, tenia tota l'obra al cap, no estava escrita, però la tenia tot al cap, i l'últim mes la vaig escriure. És un procés d'escriptura superbonic, aquestes coses que sembla que de l'univers baixi una espècie d'energia vital que t'encomana a seguir, no podia dormir perquè pensava en veu molt alta. Va ser un procés molt, molt, molt bèstia. L'Albada com a tal la vaig escriure en 28 dies, unes 20-21 hores al dia.